Se sent? El resultat de les excavacions a Sant Pau del Camp. Ja hem vist a la ponència anterior una mica la situació del territori de Barqui, no només aquesta imatge per fixar la localització de la via romana, aproximadament a 2 quilòmetres de l'antiga Barqui, no? Per tant, formant part de l'estructura territorial. M'estic referint a la vila romana de Sant Pau de Cal, lògicament. A la zona s'han fet moltes intervencions, però la veritat és que han sigut la majoria d'escassa afectació, pràcticament totes motivades per obres, i això indica que només s'actuava fins al punt que quedaven afectades les obres. Nosaltres ens referirem només a aquelles que, per el tema que tractem, tinguen alguna relació. Principalment ens referirem a les del carrer Sant Pau, Hortes de Sant Pau i Carretes i, lògicament, al propi monestir. Ja sabem que hi havia una vila romana abans, però què sabem d'aquesta vila? La veritat, sabem molt poca cosa. No es coneix res de la part urbana, només algunes estructures de la part rústica. De l'església tenim tres habitacions, un pou, diverses sitges. Al carrer Sant Pau es van documentar també alguns murs i algunes sitges que també es van atribuir a la vila, i també alguna actuació puntual a l'interior del monestir que mostra algun fragment de mur que pensem és també de la vila. Què diu l'arqueologia d'aquestes estructures? Diu que estan funcionant entre el segle I i el segle III, en reformes al segle III i una part en peu fins al segle V, amb alguna mena d'activitat que no podem concretar. D'altra banda, es documenta una pervivència d'estructures reutilitzades en altres usos fins al segle VI-VII. Tenim, doncs, una ocupació de la vila i no una ruptura total i un abandonament com es coneixen en altres casos, en altres viles de transformació. Tot així, no sabem com evoluciona la vila. Podria ser que d'hàbitat passi només a una explotació rural o bé que una part de la zona residencial continués en ús. No ho sabem. Destaca la presència d'una gran necròpolis que s'estén per tota la zona. Tenim prop de 150 enterraments documentats a l'entorn de l'església, al carrer Sant Pau, al carrer Carretes i a l'Hort de Sant Pau, però el nombre d'enterraments ha de ser molt superior. En 1931 hi havia notícies de troballes d'enterrament a tota la zona per obres. I, a més, sabem que d'aquesta necròpolis parla Jerònim Pujada al 1596 en la seva obra Cròniques Universals de Catalunya. S'ha de tenir present, i això és interessant, que cap dels enterraments es fa a sobre d'estructures de la vila i totes les inhumacions presenten les mateixes alineacions que les estructures romanes, la qual cosa indica que hi ha un cert funcionament coetani en algun sector almenys. No tindríem, doncs, insisteixo, un hiatus d'abandonament de la vila, com hem apuntat. Referent a la tipologia, les típiques tombes de tègula, de fossa o d'àmfora, i interessant ressenyar aquestes laudes d'Opus Signinum que senyalitzaven algunes tombes en superfície. Això és un cas molt conegut, es feia així a l'Antiguitat tardana, hi ha molts exemples, es coneix per això a Barcelona, a la necròpolis de la plaça del Rei, per posar un exemple. Les excavacions van evidenciar la presència d'un mausoleu de cronologia segurament tardana per acollir dos enterraments, segurament el propietari, el dominus de la vila, i la seva dona. Al seu entorn es disposen 23 enterraments i cap dels enterraments tampoc envaeix l'espai del mausoleu, sinó que funcionen amb ell. A tocar es detecta un mur i dos nivells superposats d'Opus Signinum. Són estructures que es lliuren i funcionen en el mausoleu, però són excavacions antigues i no podem donar gaires precisions més. De totes maneres, està clar que el mausoleu continua
viu i present durant molt temps en aquest espai. A pocs metres del mausoleu es va localitzar la capçalera d'una basílica, un àbside en forma de ferradura que conservava l'enlluït interior, el paviment interior de cal del presbiteri i el negatiu d'un possible peu d'altar. La datació de l'absis s'ha establert per l'arqueologia entre l'últim terç del segle VI i segle VII. Una mica més a l'est, a tocar de l'absis central i en una campanya anterior, es van trobar 3 enterraments més, un en cista i 2 en tombes de tègula. A partir de les estructures conservades, hem fet d'una proposta de modulació de la basílica en base a altres esglésies de la mateixa cronologia i de la mateixa tipologia de la capçalera. Com veurem, això ens dona una idea, una aproximació de les modulacions. Hem agafat Santa Margarida d'Empúries, l'Amfiteatre de Tarragona, Sant Cugat de Vallès, Santa Margarida de Martorell, perquè totes tenen aquesta capçalera de ferradura i totes tenen aquesta cronologia del segle VI. Es pot veure com les modulacions s'aproximen en alguns casos. Què tindríem? Hem plantejat a partir de les restes conservades i a partir d'aquesta modulació aquesta proposta. Seria una església petita, però no tan petita, d'una sola nau, que podria ser el marc explicatiu de la presència de les peces visigodes. Aquestes peces visigodes reaprofitades que estan en la portada, en la façana de l'església actual, que pensem que podrien situar-se a tal d'hipòtesis en l'arc triomfal. Però veurem què passa a l'interior del monestir. Si hem dit que a fora s'havien fet poques intervencions, a l'interior del monestir encara s'han fet menys. Tenim una al claustre, una estança als peus del claustre i una altra al transepte de la basílica actual. Què hem trobat? Als peus del claustre es va trobar un mur tardor antic que funcionava en 2 paviments de cal successius i a tocar d'aquest mur es documenta una cista, un enterrament, un tipus d'enterrament molt concret, que en aquest cas es va trobar buida. La cala del claustre va trobar un paviment d'opus igninum que continuava fora de la cara, tenia bastant extensió. No sabem si és un paviment que podria tal funcionar en l'època de la vila romana com en l'època tardantiga. De nou, 2 paviments de cal igualment successius i de nou també una cista, també buida, reaprofitada com ossera. I, a més, 2 murs molt interessants perquè en un cas es pot associar a l'època tardantiga i ens donen pistes de la situació de l'església visigoda i l'altre és un mur de cronologia al medieval. Només un petit apunt, uns elements que són les cistes que podem trobar al monestir. Tenim 5, s'han trobat d'aquest tipus d'enterraments només 5, 2 al claustre i voltants, 2 a l'església, a l'interior, al transepte, i una fora. No totes apunten la mateixa cronologia, això s'ha de tenir present. I s'ha de tenir present també que en els 150 enterraments datats al segle VI i VII al voltant no hi havia cap ni una cista. Això ens dona una dada cronològica. Aquest tipus d'enterrament té una cronologia molt ampla. Comencen al 8è, del 8è hi ha poques, però comencen al 8è. Són molt freqüents al 9 i al segle, entre el 9 i l'11, però també hi ha cistes ben datades al segle XII. Insisteixo que les de Sant Pau del Camp tenen diferents cronologies i diferents tipologies.
Fins aquí les dades arqueològiques que tenim per les etapes més antigues. Per l'època romana i tardantiga, com veureu, no són moltes. Però com podem contextualitzar aquestes dades? Estem clarament davant d'un procés de cristianització d'una vila. Tenim un espai de residència i d'explotació rural en un propietari romà que es fa un mausoleu per a ell i la seva família. El propietari, en un moment donat, es cristianitza i al seu voltant comencen a aparèixer les primeres tombes, situació que pot derivar en un oratori i més tard en una església. El model és molt conegut. He posat únicament aquest cas d'Arroyomolinos, en Madrid. Podeu veure a la part central aquesta estructura quadrangular, que és el mausoleu del propietari de la vila, i al seu voltant la localització en aquest cas de 85 enterraments, possiblement vinculat a una petita capella, un petit oratori. La necròpolis té un gran recorregut, comença al segle V i continua fins al segle IX. És un exemple perquè veieu aquesta evolució de mausoleu, tombes, oratori en altres llocs. Com he dit, el plantejament respon a molts exemples coneguts. Esta tendència, promoguda per les aristocràcies cristianes de construir i financiar un edifici religiós en les seves propietats, està molt bé documentada arqueològicament, però també a les fonts escrites. Per exemple, aquestes esglésies ja s'esmenten a finals del segle IV, inicis del V, en un cànon del primer concili de Toledo, que parla de les basíliques que diu estan en castelli, vicus o vilae. He portat també el cas de Vila Fortunatus, perquè també és molt conegut, aquesta vila romana, que primer té un petit oratori i aquest oratori en un moment donat apareix en un mosaic con un crismón i con el nom del propietari. El nom del propietari està partit en aquest crismón, que és una manera també d'emfatitzar la seva cristianització, que quedi ben clar. Després, en un moment posterior, se construeix una església. Aquests processos de cristianització de les viles venen originats, com ja hem dit, bé per una construcció funerària o una sepultura destacada, hem vist el cas d'Arroyomolinos, bé per l'existència d'un lloc de culte anterior que es cristianitza o simplement per la fundació d'una església en les seves propietats. A l'inici, aquests espais de pregària eren simplement oratoris que no es diferenciaven gaire d'altres parts de la vila. Els oratoris, aquests oratoris antics, estaven concebuts com un lloc de pregària, no per fer les celebracions eucarístiques. Després, quan aquestes celebracions eucarístiques comencen en aquests llocs de pregària, s'usaven altars prostatis de fusta. I, per tant, aquesta primera fase és molt difícil d'identificar arqueològicament, si no disposem d'algun altre element molt clar. Però serà sobretot a partir del segle VI o segle VII quan aquestes viles es doten de basíliques a l'ús. Per altra banda, moltes esglésies medievals rurals troben el seu origen a les viles, ja l'han comentat també l'anterior ponent, i aquestes constitueixen el precedent de les organitzacions parroquials medievals. Per exemple, en aquest cas, claríssimament en Barcelona tenim Santa Eulàlia de Vilapicina, Sant Martí de Provençal, Sant Martí de Cornellà o Sant Andreu del Palomar. Totes aquestes esglésies actuals tenen un precedent d'una vila, un precedent d'una església a vegades no documentada arqueològicament, però sí en dades documentals antigues, i normalment es situen al costat de vies o camins, que és on situaven normalment les viles. Arqueològicament, és difícil establir, quan estem davant d'aquest procés, si una església va ser construïda en relació a la vila
o si la vila va ser convertida en un vicus i després es va fer l'església, o si la vila va derivar ja d'inici en un monestir. Hi ha tota mena de casos documentats. En aquest sentit, i tornant de nou a Sant Pau, hem de deixar obertes totes les opcions i, per tant, contemplar la possibilitat que la continuïtat de la vila es pugui donar en forma de monestir i, per tant, que l'església tingui un caràcter monàstic. És una transició que es coneix sovint per les fonts escrites, però molt més per les fonts arqueològiques. He portat aquí també un exemple, que és el cas de la vila de São Cucufate, en Portugal. És una gran vila que tenia un temple pagà, un primer edifici de culte pagà, que posteriorment va ser cristianitzat, i al voltant d'aquest edifici de culte pagà comencen a aparèixer les primeres inhumacions en un moment tardà, en la meitat del quart o després segle V. Sabem que aquí hi havia un monestir al segle VI en aquesta vila, perquè les fonts escrites així ho comenten, i a més es coneix molt bé la seva evolució com a monestir medieval, que funciona durant bastant temps, fins al segle XVIII. En un moment donat deixa de funcionar com monestir i continua com a església rural fins al segle XVIII. Per Sant Pau no tenim dades documentals d'aquest procés i tampoc arqueològiques, perquè no s'ha excavat, s'ha excavat molt poc. Les intervencions han estat mínimes, però com ho hem vist, on s'ha excavat han sortit ocupacions tardantigues. Han sortit murs, han sortit paviment. I a més s'intueix per les fonts i per la làpida, la famosa làpida del comte Guifré Borrell, que al segle X ja sembla que intuïa un monestir, que hi havia un monestir, i el conde es va enterrar a la tribuna de l'església. De totes maneres, si fent cas de la definició de Joan Cassià, que recull més tard Isidoro de Sevilla, monestir s'entenia un monestir, segons les fonts escrites, com l'habitació d'un sol monjo, i cenobi com un centre de vida comunitària de més d'un monjo. És veritat que a l'Alta Edat Mèdia aquesta terminologia ja no està tan clara, està una mica més confosa, però només he portat aquí això per reflexionar, perquè a vegades quan diuen que no hi havia un monestir, no havia un monestir antic. Segurament era una cosa molt feble, molt simple, algunes petites estances i una església molt difícil d'identificar si no hi ha una simbologia clara. Però què sentit tenien aquestes esglésies? Aquestes esglésies privades que s'aixequen a les viles. Joan Crisòstomo, pare de l'Església i arquebisbe de Constantinoble, animava a la construcció d'aquestes esglésies en les viles als propietaris, i en una de les seves homilies les definia molt bé. Deia d'aquestes basíliques privades: eren espais d'oració pels treballadors de la vila, prestigiaven el propietari, proporcionaven un mausoleu digne per la família i garantien la vocació de la seva memòria a través de la pregària dels fidels, sense oblidar tampoc un sentit pràctic i econòmic, ja que atreien les donacions i les ofrenes. Tenim, doncs, una radiografia molt clara del sentit que podien tenir aquestes basíliques, aquestes fundacions cristianes en terrenys privats. Però aquestes fundacions no van estar exemptes de conflictes, conflictes en les dues direccions, conflictes amb els propietaris i conflictes en la jerarquia eclesiàstica. He posat alguns dels cànons que parlen d'aquest tema i tenim alguns que donen una crida a l'ordre, al clergat, dient
que tenien que fer missa a aquestes esglésies que existien als vicus i a les viles. Això vol dir que les agradava més fer-ho a les ciutats i les esglésies de les viles quedaven una mica més secundàries. Però, i això segurament és el que porta els propietaris a contractar clergat estranger, que no estava ben vist per la institució i les donen un toc d'atenció, en aquest cas al propietari, dient que el clergat devia d'estar primer acceptat pel bisbe. També sembla que els propietaris feien una mica dels oratoris privats el que volien i hi ha diferents cànons que incideixen en què només podien fer misses ordinàries, que totes aquestes basíliques independents devien d'estar sota la potestat del bisbe, que no es podien depositar relíquies als oratoris privats de les viles. Tothom volia tenir una relíquia com una manera de protecció i com una manera d'obrir aquest camí cap al cel. Aquests cànons ens mostren aquests conflictes, entre cometes, entre aquestes esglésies rurals privades i l'Església. Fins aquí els precedents romans i aquesta primera basílica, però no és l'única església documentada a Sant Pau del Camp. A les excavacions del 2018, que van dirigir nosaltres mateixos, vam posar de relleu una altra que ara explicarà el meu company. Bon dia a tothom. D'entrada, un agraïment sentit al públic nombrós i interessat, almenys per les cares que reconec, i n'hi haurà més, i a l'organització que m'ha permès avui estar aquí per parlar-vos d'una cosa que he tocat en mà. Com us ha dit la Júlia, hem codirigit aquesta excavació, la més recent que s'ha dut a terme a Sant Pau, i fins i tot, encara que petita per l'extensió que podeu veure en aquestes fotos, en aquesta planta, la més extensa que hi ha hagut a dins de l'església i pels voltants, amb la qual cosa hem d'aprofitar aquestes dades interessants. La idea, de fet, avui és proposar-vos dades arqueològiques gairebé brutes. Al final apuntaré a un intent d'interpretació, però és més oferir també als historiadors que reconec entre el públic material sobre el qual reflexionar i després enfocar potser d'altres punts de vista, des del punt de vista documental, des del punt de vista de la història de l'art, etc. Llavors, ja abans d'introduir la part arqueològica, deixeu-me fer un parell d'esments. El primer sobre els límits d'aquests tipus d'excavacions, que són límits gairebé comuns a totes, en aquest cas també l'hem sofert. Us he apuntat aquí un parell de contingències amb les quals ens hem hagut d'enfrontar, que són, en època contemporània va haver-hi un rebaix del paviment a l'interior de l'església actual, de l'església romànica, amb la qual cosa ha repelat, ha retallat totes les cotes superiors del jaciment medieval del qual parlaré avui, i és la raó per la qual tenim molt pocs nivells d'usos. Afortunadament, l'arqueologia és una eina que permet interpretar, datar i contextualitzar les restes encara sense tenir els nivells que trepitjaven. D'això parlarem. Un problema potser més rellevant és que, com veieu a la foto, però sobretot a la planta, en aquest sector tenim una alta concentració d'estructures. Això què vol dir? Que proporcionalment hi ha poc sediment. El sediment a la terra, ho dic perquè, perdoneu si dic alguna cosa molt bàsica, però és on es conté la cultura material, la ceràmica, bàsicament, que permet als arqueòlegs datar les estructures, amb la qual cosa, a menys terra, datacions menys precises. A propòsit de material, en aquest cas, però sí que
m'interessa destacar el que aquí he definit com fòssil director per la part que ens interessa. Fòssil director en el sentit que és una ceràmica molt característica, molt peculiar i que està marcant clarament el canvi entre l'època tardoantiga i l'època medieval, l'època altmedieval. Es tracta d'un tipus de ceràmica amb un tractament superficial espatulat, típica de l'època medieval, encara que en aquest cas tant el tractament superficial com sobretot la pasta és diferent de l'espatulada amb la qual potser tothom tenim més confiança. De fet, els paral·lels per a aquestes parts tècniques jo els he trobat a l'excavació de l'arxiu administratiu, on amb aquestes característiques, amb aquesta pasta molt depurada, és una ampliació, si la veiéssiu, és una pasta molt fina, podria ser, la confundiries per pasta romana, diguem. Llavors, en l'excavació de l'arxiu administratiu, això té una cronologia entre el segle VIII i IX. Què passa? Que les formes que hem pogut documentar, poques i no completes, aquí us ensenyo una gerra o una citra, una forma típica de la plena edat mitjana. Llavors, aquestes formes semblarien col·locar aquesta producció ceràmica cap a l'extrem inferior de la cronologia de l'arxiu administratiu. És a dir, li donem una cronologia al voltant del segle IX. És important, m'interessa destacar-lo, perquè cada vegada que diré terminus postquem, segle IX, em refereixo a aquesta ceràmica, que m'agradaria que en un futur se'n poguessin parlar entre arqueòlegs. Llavors, anem al gra. La descoberta més cridanera en aquesta excavació va ser un absis. Aquí no funciona el ratolí i tinc una eina artesanal que no arriba a cap lloc, però si us fixeu, aquest fragment d'absis que veieu aquí en planta es localitza a l'interior de l'església romànica actual i justament a l'extremitat de la nau que encara es fa servir. És una estructura amb un encofrat, amb una cimentació relativament ampla, no gaire profunda però sòlida, de la qual sobreviu un fragment d'alçat que des del punt de vista constructiu, encara que faci ús de pedres somerament treballades, de fet només s'han trencat perquè tingui una cara vista, l'aspecte del parament era relativament homogeni gràcies a un ús abundant de rejuntat que fins i tot pot arribar a semblar un arrebossat puntualment. Què més sobre aquesta? Insisteixo, aquí, si veieu la col·locació de la planta petita d'alta a la dreta, és justament la meitat nord d'un absis precedent a l'absis actual i a les estructures actuals. No és l'únic element d'aquesta església primitiva, perquè revisant les excavacions antigues, us he dit que encara que totes les excavacions siguin petites, aquesta ens proporcionava una mica més de marge interpretatiu, la qual cosa, revisant les excavacions antigues, efectivament hem pogut identificar un mur que llavors no s'havia identificat com part d'aquesta església primigènia, però que clarament és el mur meridional de la nau. És el mur que teniu a l'imatge dalt a l'esquerra, a la part esquerra de la planta i al fons de la foto. Ara veurem en una situació de conjunt aquests dos elements. Aquesta és una hipòtesi reconstructiva d'aquesta església primigènia. Veieu que són els elements que us he comentat, el mur de la nau, el fragment d'absis, l'altre fragment d'absis cap al sud, cap a l'est. No és una projecció, sinó és el resultat d'una prospecció geofísica que va revelar aquesta anomalia. Pel que fa al tancament, veieu que és una església grandota, de fet, la d'avui continua amb aquestes proporcions pel que fa a la nau. Per això, pel que fa al tancament,
a nivell d'hipòtesis, podria ser que tanqués justament en línia amb la façana actual. L'obra, òbviament, no té res a veure, però diguem que l'alineació, el límit, podria respectar-se. Això és perquè, si us fixeu, els murs de la nau antiga que aprofiten, que encara segueixen els de l'església del segle X, diguem-li, després ja veureu, suposo que ja sabeu on vull anar a parar, però hi tornarem al final. Llavors, són més gruixuts, amb la qual cosa, com la façana actual també és més gruixuta, és possible que estigui mantenint també la mateixa. És una hipòtesi, però ja veieu que les cartes a la taula són aquestes. La documentació d'aquesta església medieval, alta medieval, ens permet resoldre una problemàtica, una anomalia que la tradició d'estudi ja havia notat fa temps, a partir com a mínim dels anys 70, però fins i tot abans, de l'època de la planta que veieu aquí a l'esquerra, confirmada pels aixecaments més recents de la part dreta, doncs la tradició d'estudi deia ja s'havia fixat que el peu, que la nau no té la mateixa orientació que el resta de l'església. I en aquella època, jo si no recordo malament, ara tiro de memòria, però ha d'haver sigut Pla de Vall que ho havia interpretat, qui s'hi fixava en aquestes coses ho interpretava com una imprecisió del projecte, un problema constructiu, etc. En canvi, ara és claríssim que és perquè l'església que estem veient ara està bastida sobre l'orientació, està aprofitant una església anterior a una orientació lleugerament diferent i com ha fet notar la Julia ara, que a més hereda al seu torn de la fase més antiga, fins i tot de la fase romana, ni tan sols visigoda, que també passa en el testimoni, diguem. Aquesta església no és un element aïllat anterior al Sant Pau romànic, sinó que hi ha alguns altres àmbits. El primer, el veieu aquí, és un àmbit quadrangular al nord de l'absis. És una estructura petita amb murs no gaire gruixuts, fa uns 30 centímetres d'amplada, amb la qual cosa no podia ser una construcció que s'aixequés molt, però té característiques de solidesa i està feta de manera curosa, té un gruix arrebossat a l'exterior, que el podeu veure aquí, aquesta foto a la dreta, i una pavimentació interior, que podeu veure a la foto a sota, també molt gruixuta. És un conglomerat, és una mena d'evolució de l'opus signinum, diguem-li, és una mena de formigó que ja des d'època romana ja evoluciona fins als nostres dies. Però era una estructura, la interpretació de la qual de moment ens escapa, si algú aquí té algun referent serà benvingut. Les dades són escasses, però demostra que no es parla, és contemporània, estratigràficament, perdoneu, m'oblidaré de dir, és contemporània a l'església. Jo us l'estic ensenyant després, però funcionen en aquesta època, al voltant del segle X, funcionen juntes. Dins d'aquesta primera gran fase, gran bloc anterior a l'església actual, hem anomenat fase 2 una intervenció de consolidació, aparentment, que es fa a aquesta estructura primigènia, que seria aquest muret que veieu a la part alta al nord de la planta, que a efectes pràctics està tancant el pas entre l'absis i l'edifici quadrangular i que nosaltres interpretem com un contrafort, la solució a algun problema estructural o alguna ampliació estructural per qual es feien servir contrafort. En canvi, el mur que veiem aquí a sota, que va d'una extremitat a l'altra de l'absis i continua amb l'orientació antiga, diguem, no és l'orientació actual, és d'interpretació més problemàtica perquè no és una ariostra, no és un altre, en un primer moment havíem plantejat que fos una altra solució estructural, però no, perquè s'ha conservat una mica d'alçat
Està construït amb una tècnica constructiva totalment diferent de la de l'absis, amb la qual cosa no van néixer juntes. Malauradament, com veieu per la planta, està desvinculada, no té relació estratigràfica amb la resta perquè està tallat per les esglésies actuals. Llavors, no sé, jo la interpreto com una mica de tancament, una mena de balaustrada que estigui tancant l'absis, però és una altra de les incògnites sobre les quals tindrem temps de reflexionar. Aquí veieu les fotos, és un encofrat de fusta, a l'esquerra és aquest mur de tancament, la foto de dreta és aquest contrafort, una cota arranca una cota superior i és efectivament una segona fase. A propòsit d'aquesta etapa, no només us estic parlant d'una dilatació cronològica i fins i tot espacial, una articulació espacial, sinó que tenim exemples, tenim indicis per hipotetitzar que hi haguessin més estructura encara. En particular, que juntament a l'àmbit quadrangular i a la primera església encara continués en obra la primera basílica tardantigua. Ja sé que és arriscat, però tenim de fet indicis, però que us vaig a presentar, bàsicament dos. La primera és l'evidència, la demostració en una excavació de l'any 2010 que aquest absis, encara que ja no tingués funció d'absis perquè ja existia l'església romànica, fins al segle XVII encara estava parcialment en peu i es va aprofitar, les mateixes estructures es van aprofitar per construir una sagristia. De fet, l'absis compartimentava aquesta sagristia en dos espais, l'interior i l'exterior, amb paviments diferents, però que encara estava visible. Amb la qual cosa és molt possible que, efectivament, fins al segle XII, fins a l'època de la construcció de l'església actual, doncs hagués pogut estar en funció, efectivament. No hi havia res que impedís que encara estigui funcionant, a part que encara estava en peu, perquè això ho hem... El segon indici és l'existència d'una sepultura encista, que és aquesta que veieu amb parets grogues en la planta i que veieu a les fotos, que s'adossa, ara veurem la visió de conjunt, però ja us anticipo que s'està adossant a l'església medieval, a l'església del Déu, diguem, i en el mateix moment està respectant el que seria el límit de l'església més antiga. Llavors, és compatible amb la coexistència d'aquests dos edificis religiosos i, a més, es caracteritzaria per ser una sepultura privilegiada d'alguna manera. En la dinàmica de la jeràrquica dels cementiris, estar a prop de la porta d'una església, en general, més tocant una església, era una situació més ambicionada. Juntant aquestes hipòtesis, aquesta és una mica la imatge planimètrica, una proposta de reconstrucció palimètrica dels volums que haurien pogut ja en època medieval caracteritzar el conjunt. Veieu les estructures de les quals us he parlat i hem afegit també aquest gran d'estructura i aquest mur més al sud-oest, perquè encara que no s'han investigat arqueològicament, tant de bo que en un futur es pugui fer, són els que encara mantenen aquesta orientació establerta per a aquesta fase medieval, amb la qual cosa ahir ho deixem. I la idea general és transmetre que en el segle X, ara ja, si de cas, intentarem matisar més aquesta cronologia, però diguem, d'aquesta època medieval no només hi havia una església petita, sinó hi havia possiblement dues esglésies, una de les quals potent, la nostra, la de l'excavació del 2018, i possiblement una articulació espacial notable. Hi ha un altre element interessant d'aquestes excavacions de 2018, que seria l'amortització d'aquest absis, quan aquesta primera església ja deixa de funcionar, amortització que es va manifestar a nosaltres amb un mur que a efectes pràctics està perllongant la nau antiga i
tira just a l'absis actual, a l'absis romànic. Ara, no sé si el podem veure aquí, sí. Ara, quines interpretacions d'aquest mur? No és una ariostra per l'església romànica. Només per dues raons. Un, que el material no és bo, de fet és l'estructura menys sòlida de totes les anteriors i de les posteriors, i en segon lloc perquè l'església romànica l'està tallant, amb la qual cosa és quelcom anterior a la construcció que veiem ara. D'altra part, hipotetitzar una fase intermèdia nova entre la medieval i la romànica en funció del poc que tenim d'aquesta única dada d'aquest mur és una mica arriscat. Llavors estem barrejant la possibilitat de que sigui una mena de fase d'obra d'una època en quan ja arrenca la construcció, la refundació del monestir, i que, segons alguns estudiosos, pot haver-se allargat una mica, amb la qual cosa seria una fase intermitja. Fins i tot la Julia suggeria que podria ser que volguessin continuar el culte mentre que s'estaven fent obres, per la qual raó no haurien necessitat una obra molt important, una obra molt sòlida, però ja estarien construint la romànica que tenim aquí, que nosaltres hem tocat molt poc, només hem excavat un fragment del transepte. Estratigràficament perfecta, la interpretació és molt clara, té la seva rasa, té el seu farciment, sabem que talla, està tot molt bé. El que passa que aquest és el sector on més es concentraven les estructures romanes i, si no recordo malament, tot el material del farciment de la rasa és residual, és romà. Amb la qual cosa és un fragment petit. Per la datació d'aquesta fase ens remitem a altres historiadors, als historiadors de l'art, als documentals. Sant Pau ja és un tema prou parlat i que encara dona lloc, dona altres indicis, arquitectònics, escultòrics, epigràfics, etc. Bé, aquestes són les novetats, sobretot l'absis aquest a partir del segle IX, aquesta modificació amb contrafort, aquesta hipotètica primera projecció de la nau cap al que tenim ara. Són interessants, donen peu a diferents interpretacions, més de les quals tinc temps de fer en aquest espai, però a tall de conclusió, per intentar una mica de contextualització, si ens fixem en les fonts documentals, de les quals, per cert, agraeixo a Philip Banks, que està aquí, perquè diguem que això és comunicació personal de Philip Banks, indirecta, però sí. Llavors, tenim per les fonts tres moments constructius. El primer és el primer testimoni de l'existència d'una església al final del segle X. No hi ha res més abans, però l'església en aquest moment existia. Després, unes donacions especificadament dirigides a obres del 1035 i després la construcció actual, que no és un moment puntual, sinó aquí ja entra una mica de tot, els documents, l'epigrafia, etc., que, segons part de la historiografia, la que assumim en aquest context, s'hauria allargat entre final del segle XI i primera meitat, potser començament del segle XII. Llavors, aquestes tres fases segures i documentades per les fonts han de lligar d'alguna manera amb les nostres documentades arqueològicament. Ara aquí no intentaré convèncer-vos que hi ha un vincle directe i unívoc amb les fonts i cada mur que hem trobat, ja us divertireu vosaltres, i si no més endavant ja us diré les nostres propostes. Sí que no podem terminar sense fer almenys un esment a la primera fase, a la que hem trobat nosaltres, aquest primer absis. Ja hem dit que l'arqueologia permet datar-la a partir del segle IX, i no podem deixar no som els únics que s'han demanat quan es va construir aquesta església, que al segle X les fonts ja testimonien
una discussió molt més ampla que raona al voltant del fet de si era ja un cenobi en aquesta època o abans de finals del segle X o fos només una església, i normalment aquí el tema s'enllaça amb que la famosa inscripció de Guifré II, que està vinculada d'alguna manera, no hi entrarem, però en Sant Pau, es conserva en Sant Pau, la primera vegada que s'ha documentat ha estat al voltant de Sant Pau. És una peça reaprofitada d'una inscripció honorífica romana, honorífica, aquí és l'interessant, perquè sí que tenim un parell de pedres de carreus d'aquestos d'opus quadratum reutilitzat amb finalitat constructives en Sant Pau. No gaire, molt pocs, però són dues pedres que podrien venir del mausoleu del Dominus, per exemple, aquestes pedres que van també per construir. Però aquesta és una pedra que ve del fòrum. Llavors, quan ha arribat aquí? La reutilització de material romà és un fenomen que a partir del Baix Imperi i per tota l'època medieval és usual. Podria haver arribat en època tardantiga, però el fet que sigui reutilitzada una inscripció anterior lliga bé amb el concepte que tenien les èlits medievals de l'aprofitament per raons de prestigis de restes antigues, de sarcòfags, etc. Amb la qual cosa, la fundació de Sant Pau relacionada amb aquesta llàpida és quelcom que jo diria que tots els historiadors li agrada. Ningú mai ha pogut dir és així, perquè és un indici circumstancial, hi ha altres incògnites, però ara afegim la dada que efectivament tenim no només una església, sinó un conjunt d'estructures compatibles amb aquesta dada, i llavors que, òbviament, ofereixen material de reflexió a mi em sembla molt interessant. I jo crec que ja m'està mirant malament la Júlia i crec que m'he passat. Llavors, moltes gràcies per la paciència i no sé si algú després en el torn de preguntes vol... Ho sento per retard.